Bon dia, soc Josep Agustí, professor d'institut, i vull denunciar aquí a la ràdio local l'escassa presència de referents femenins en els llibres de text de l'ESO. Existeix un biaix de gènere molt important en els currículums educatius de l'ESO. En un estudi recent, demostra que només el 7,5% dels referents totals en els llibres de text són femenins. La resta són referents masculins. Això vol dir que els infants, els estudiants, reben una formació esbiaixada, completament masculina. Tanmateix, han existit en la història mandatàries, artistes, científiques molt importants i que no surten en els llibres de text. Com per exemple la Emmy Noether, física i matemàtica, o la Caterina Legrand. Tothom ha parlat, sap qui és Picasso, qui és Dalí, però algú sap qui és l'Àngels Santos? I que també va ser una gran pintora. O en George Sand. En George Sand no era un home, era una dona que per poder escriure va adoptar el pseudònim masculí. Per què aquesta discriminació? En diem criptogènia, que és l'ocultisme dels referents femenins en la història. Molta culpa la té la Bíblia, el cristianisme. Parla que en la creació Déu va crear l'home i després, per fer-li companyia, va crear la dona, però amb un segon terme. En el pecat original, les culpes li donen a la dona. En el catolicisme, el papa pot ser qualsevol que estigui batejat. Només hi ha una condició, que no pot ser dona. Ha de ser un home. Altres religions prohibeixen a les nenes estudiar, a treure's el carnet de conduir, anar tapades. Les conseqüències de tot això és que hem creat un univers masculí. Les estudiants, les nenes, no troben una tradició en els llibres de text en la qual emmirallar-se. No hi ha una igualtat d'oportunitats entre homes i dones. Quines són les possibles solucions? Actualment s'està creant una base de dades per conscienciar, per trobar referents femenins en la història que han estat ocultats. Conscienciar a les editorials i a l'administració perquè es reverteixi tot aquest problema. En resum, si volem una bona educació pels infants, hem d'equiparar els referents, tant masculins com femenins, en els llibres de text de l'ESO. I per acabar, dono les gràcies a la ràdio local per donar-me l'oportunitat de poder denunciar aquest fet. Moltes gràcies.